Hola de nou a tothom! M'han dit que les salutacions inicials sempre han de ser molt efusives, amb molta energia, amb moltes ganes. Yeah! Bueno, comencem en este nou canal. El primer tema que us porto crec que és un tema que a tots i a totes en algun moment mos ha afectat d'alguna manera o d'una altra, per això he considerat que era interessant començar per aquí, és algo en lo que porto molts anys treballant, i sé que tots moriu de ganes de saber quin és, així que... Me faig el redoble i després segurament posaré un efecte de redoble, però bueno, està bé. L'autoestima! Yeah! Per què us parlaré de l'autoestima? Pues perquè, com ja us he dit, crec que és algo que a tots ens afecta d'alguna manera, en més grau o en menys, i no sé què pensareu vosaltres, però crec que, per desgràcia, a dia d'avui encara vivim en una societat que ens inculca preocupar-nos molt més de lo que pensaran els altres de nosaltres mateixos o de com és el nostre aspecte físic per agradar més o menys als altres i que estiguéssim més pendents de si has dit això o has dit allò, de si l'altra persona pensarà tal o pensarà qual, de si tinc més arrugues, de si vaig depilat o depilada o no, etc, que no pas educar-nos a estimar-nos a nosaltres mateixos, a acceptar-nos, a conèixer-nos, perquè crec que molta gent ni tan sols se coneix a si mateixa i crec que és algo superimportant i d'esta manera és com aconsegueixes tindre una bona autoestima. Quan jo vaig començar a anar al psicòleg, el primer llibre que em va recomanar de llegir va ser este d'aquí, de Walter Rizzo. És un paio que té un munt de llibres escrits, molts d'ells són d'autoajuda i coses així. Jo els llibres d'autoajuda me gustan lo justo y necesario, tot i que crec que el que jo faré potser també és una mica d'autoajuda, o no d'autoajuda, sinó de vostra ajuda. Jo a vosaltres, jo ajudar-vos a vosaltres, no sé. Bueno, si te sirve, però sí que és veritat que este llibre me va servir molt per entendre alguns aspectes que a mi me fallaven de la meva autoestima. El que fa és subdividir el concepte d'autoestima en 4 apartats. Llavors, els pròxims vídeos seran una reflexió concreta de cada apartat. Pues, us presento el primer subtema de Walter Rizzo, que es diu Dentro cabecera. ¿Qué cabecera ni que niño muerto? Si jo això no en sé fer. Anem al lío. L'autoconcepte. L'autoconcepte és allò que pensem de nosaltres mateixos, en funció de com hagi sigut la teva experiència de vida, de l'ambient social al que estàs, l'ambient familiar, el tipus d'amics que tens, dels nostres fracassos, dels nostres èxits, pues tindràs una autoimatge determinada o una altra. Una cosa que diu precisament aquí mi querido amigo Walter és que la imatge que es té d'un mateix o mateixa no és algo que s'hagi heredat o que estigui genèticament determinat, sinó que és algo que s'aprèn a mesura que va passant el temps i que anem vivint diverses experiències. Què és l'important de l'autoconcepte? Se parla molt de l'autocrítica. L'autocrítica és una cosa molt bona que, per desgràcia, molt poca gent fa i hauria de fer. No digo nombres. Quan tu fas autocrítica, t'estàs permetent acceptar que en alguna ocasió has pogut cometre un error i intentar aprendre d'esta conducta que no hauries d'haver fet o que podria ser millor. Hasta aquí? Guai. Quin és el problema? Quan hi ha un nivell d'autocrítica massa alt, en excés, llavors se genera l'autoexigència. I potser me direu, és que ser autoexigent està bé perquè si vols aconseguir alguna cosa t'has d'esforçar. No puedes querer aspirar a comprarte un Mercedes si estás toda tu vida en el paro y no trabajas, ¿entiendes? Sí, molt correcte. Si vols aconseguir alguna cosa t'has d'esforçar i l'autoexigència està bé. Però si ets massa autoexigent, el que et passarà és que quan aconseguiràs petits objectius dintre de la meta alta que tu t'has posat, tots aquests objectius petits que tu aniràs aconseguint no els valoraràs com a algo positiu, com a algo bo, com a algo motivacional, sinó que sempre pensaràs que ja, però és que tendria que haver hecho más, però és que tendria que haver hecho más. Això no serveix de res, això l'únic que genera és un nivell d'estrès que no és bo ni per tu, ni per mi,
ni per la vecina del quinto. Quan una persona se crea uns estàndards, una meta a assolir, ha de tindre en compte que durant el camí pot equivocar-se i no passa res. De fet, a mesura que ens anem equivocant, anem aprenent. Cada vegada que t'equivoques, pots assolir un aprenentatge i només d'esta manera, aprenent a equivocar-te i a solucionar aquells errors que estàs cometent, pots arribar a aspirar a algo important. Entonces, quan tu fas autocrítica, esta reflexió que fas sobre tu mateix o mateixa ha de ser una reflexió des de l'amor propi, des de la consciència de que no té per què fer sempre les coses a la perfecció. La perfecció és molt subjectiva. Per tant, està bé fer autocrítica per a millorar aquelles coses que fem que no estan del tot bé o que podrien ser millor? Sí. Ceder-me i creure que si no ho faig tot sempre perfecte, soy una mierda en este mundo? Pues no, arribar a estos extrems no ajuda mai en res ni serveix de res. Hi ha una cosa que se li diu la escala de grises, que està prou bé, en la qual a vegades veuràs les coses millors i d'altres vegades les veuràs pitjors. I ara és quan supuestament acabo fent així com un speech on t'os he de dir que venga que tu puedes i que la vida està guai. Pues no, la vida per desgràcia no està guai, la vida és la que és, hi haurà moments més xulos i moments no tan xulos. Jo ara mateix, per exemple, porto tota la tarda intentant fer el vídeo y no me estoy gustando nada. Consejos vendo que para mí no tengo, también te digo. Bueno, el que és realment important és que si tu t'has proposat un objectiu, que t'ho passes bé mentre ho faigues, que no t'ha d'importar tant si esta persona o aquella altra persona pensa que tu ets més així o més aixà o si ho has fet bé o ho has fet malament. Un o una ha de ser fidel a si mateix o a si mateixa, ha de fer les coses el millor que pugui, el millor que sàpiga dintre dels seus coneixements i de les eines que tingui en aquell moment. Equivocar-se és algo totalment humà, és algo que no ens ha de suposar un sentiment de fracàs excessiu i l'important sempre és que passe el que passe, tingues clar que t'has d'aixecar i seguir. I ja està. Te costará más, te costará menos, pero esto es lo que hay. El dramatismo lo dejamos para ciertas personas como yo. No, ara en serio. És bastant important tindre en compte la manera en la que ens tractem. Parlar-te bé funciona, prova-ho. O si no et vols parlar bé, com a mínim, no et parles malament. I de tot este rotllo que t'us acabo d'explicar, i no ho sé, poc més. Espero i desitjo que s'hagi entès mínimament el que volia dir en el dia d'avui. Estic veient que això és bastant més difícil del que em pensava, perquè a mi fer el tonto m'agrada i crec que se'm dona bé. Parlar mínimament en sèrio estic veient que m'està costant més del compte, però simplement per pura pena podeu donar-me un like, una subscripció, una coseta d'estes que s'acostuma a fer en tot este tipus de coses de YouTube i derivados. Seguiré practicant per a que a poc els vídeos que vagi fent siguin millors, que t'us pugui fer riure, però que també aprenguéssiu alguna coseta, si puede ser. Mos veiem, espero i desitjo, al pròxim vídeo, que estigueu tots molt bé i pues, feliç Setmana Santa. Apa, adeu! Te diré més. Estoy yendo por las ramas y no sé qué más decir. Y aún así estoy diciendo muchas cosas que no tienen sentido. Ay.